La societat anònima, també regulada en la Llei de Societats de Capital i amb la seva recent reforma, ha sofert una sèrie de modificacions en quant a la seva constitució que també són importants a destacar. En primer lloc, aquí sí que s'ha deixat molt clar que la societat anònima neix, es constitueix i per tant té personalitat jurídica pròpia just sortida del notari, que s'ha d'anar al registre mercantil a registrar, evidentment, tant la Constitució com els estatuts, però que la personalitat jurídica neix en aquest moment. I amb això s'ha eliminat molta jurisprudència i molta discussió. També se l'ha dotat de més agilitat, tanta agilitat com que ja no és, o es pot preveure en la pròpia societat i decideix la Junta de Socis, que les notificacions per Junta puguin ser personals, ja no en un diari de major tirada, ja no publicades en el registre mercantil, i també permet, com a novetat important, i ha aclarit la nova reforma d'ara de l'octubre, del 2011, que es pugui fer una web constitucional, és a dir, una web estatutària de la pròpia societat. I en aquesta web, si així s'aprova, per als socis es puguin fer totes les comunicacions a partir d'aquesta web. Amb això, clar, s'ha accelerat moltíssim i s'ha facilitat moltíssim i sobretot s'ha abaratit moltíssim tot el tema de convocatòries, constitucions i de més. I també s'ha fet per l'anònima, que és alliberar-la d'altres càrregues o d'altres obligacions que tenia abans i se l'ha assimilat una mica més a la limitada amb qüestions, sobretot amb tot el tema de constitució, sobretot tot el tema de comunicació, tot el tema de registre, tot el tema de publicació, se l'ha alliberat de tota la càrrega que tenia sempre l'anònima des que presentava llibres, de fer registres en el mercantil, és a dir, de diners, de tot això i de burocràcia. Tot això se l'ha alliberat, si es fa, es fa, però no és obligatori per la llei. L'anònima, evidentment, ja és una societat de capitals, ja se li exigeix un mínim de 60.000 euros i, per tant, aquí ja tenim una mica més de capital, a diferència de la societat de responsabilitat limitada, com dèiem, l'anònima, sí que hi ha accions, el capital social està dividit en accions i les accions, que poden ser també el portador, però si no són el portador, si són nominatives, que és més estrany, tenen un règim una mica també més blindat. Però si són accions al portador, doncs és soci qui té l'acció, és a dir, qui pot acreditar que és en aquell moment l'accionista. I no tot soci, no una acció vol dir un dret a vot. S'ha de mirar els estatuts per veure quantes accions han de tenir per tenir un dret a vot o quin percentatge de capital s'ha de tenir per poder anar a l'assemblea i votar directament. Si no, s'obliga als accionistes minoritaris a associar-se i compareixen a les juntes per votar amb un vot conjunt. D'altra banda, també, com que té una personalitat jurídica pròpia, el soci no respon dels deutes socials només amb el capital que ha portat. Per tant, només arrisca allò que ha portat. També el dret d'informació en aquestes societats anònimes està limitat, limitat al que va a les juntes, i com en les societats limitades el que necessita és constitució i uns estatuts. Uns estatuts en els que es preveu la forma de ser regulades, i aquí també hi ha una altra novetat important, que és que la llei permet que les anònimes facin el que ja podien fer les limitades abans, que és que els estatuts preveguin ja des de l'inici que la societat es pugui governar o bé per un sol administrador, o dos indistints, o un consell d'administració, i que passar d'una forma a l'altra d'administració no requereixi modificació estatutària, que és car, feixuc, i que requereix un quòrum que a vegades era complicat d'aconseguir. Per tant, s'ha agilitzat moltíssim aquesta societat, i en el bo se l'ha equiparat a l'altre.